Passa tant anys, sempre que la deu coreans i coreanes no sabien llegir ni escriure. El canvi és brutal i el sistema funciona, però el preu, almenys avui en dia, pel que sembla, és que els nens i nenes sacrifiquen la seva infància. A Corea del Sud hi trobem una nova manera d'estudiar. Actualment, la taxa d'analfabetisme és gairebé nul·la i 8 de cada 10 estudiants van a la universitat. No només això, els alumnes més fràgils no poden suportar aquesta pressió i des de fa 10 anys les xifres de nois i noies amb depressió, estrès i trastorn del son s'han disparat. No m'agrada aquesta manera d'estudiar perquè la considero molt dura. M'agradaria més estudiar en un país europeu. Trobo que podríem tenir més infància, perquè només fem deures i estudiem. Com podem comprovar, un sistema educatiu amb resultats molt bons, però també a un preu molt alt, segurament massa. Aleix Iglesias, Telenotícies Bescanó, Seul.